gràcies. I per a mi, aquestes hores, com he dit el Pep, són unes hores complicades, d'hores de fer sopar, hores d'anar a sopar, hores de banyar la canalla, i el fet que sigueu aquí, doncs és molt de bé. Per què hi som? Jo el que m'agradaria és fer un resum de la situació que ens ha portat avui a estar a Sant Oliva asseguts a l'Hospital del Vespre. Doncs fa poc, fa un parell de mesos, ningú de nosaltres ens pensava que ens trobaríem avui en un míting a Sant Oliva ni enlloc. Però resulta que va venir un 11 de setembre en una manifestació multitudinària, brutal, una manifestació com mai no n'havíem tingut cap, i allò va precipitar tota una sèrie d'esdeveniments i ha fet que s'haguessin convocat les eleccions pel dia 25 i que avui ens trobem aquí. Què és el que ha provocat? Què és el que va provocar que tanta gent agaféssim la nostra estelada, l'autocar, el cotxe, el que fos, i ens n'anéssim a Barcelona l'11 de setembre? Doncs una sèrie de coses. Per exemple, començant pel número 1, un espoli fiscal per part de l'estat espanyol de dimensions gegantines, és a dir, 16.000 milions d'euros que ens van caient contínuament, que se'n van i no tornen, i que ens deixen en una situació de gairebé d'empobriment. A més d'aquest espoli fiscal, han tingut la barra de tractar-nos malament en qualsevol aspecte. Ens han maltractat. Ens estan maltractant contínuament i, a més, no se n'adonen que això no fa res més que anar creant més i més i més i més adeptes a l'independentisme. De fet, ens ajuden, però no ho saben. I si ho saben, no saben com rectificar-ho. I un altre aspecte que també va fer que aquell dia la gent digués: ja en tinc prou, no vull el que tinc, vull un país independent, vull ser un nou estat d'Europa, doncs és una situació que és general, no és exclusivament nostra, que és aquesta situació de crisi tan exagerada que és a tot arreu, a tot Europa. L'únic és que aquí hi ha una cosa que ho empitjora encara més, que és la gestió nefasta que en fa d'aquesta crisi el govern del Partit Popular. És a dir, en comptes de gastar aquests diners, els que ens pren i no ens torna, i els altres, en coses útils, els malgasten en coses inútils. És a dir, en trens d'alta velocitat sense passatgers, en aeroports buits, etcètera, en autovies per les quals no hi passa ningú, mentre nosaltres contínuament cotxes amunt i cotxes avall anem pagant autopistes. No us heu d'explicar que no sabeu, que no sapigueu i que no patiu diàriament. Però per què tota aquella gent vam sortir i vam demanar no una altra cosa, sinó ser independents? Doncs perquè sabem i hem arribat a la conclusió i a l'evidència que el fet de ser un país independent és l'única manera de poder sortir d'aquesta situació. És a dir, no ens en sortirem si ens quedem amb ells, perquè estan tan malament i ho fan tan malament que només aconseguiran ensorrar-nos més i més i més cada dia que passi. Nosaltres el que volem és poder gestionar tots els nostres recursos, és a dir, tenir els nostres diners i poder-nos fer servir en allò que nosaltres considerem que s'han de fer servir, i a més tenir totes les eines per poder tirar endavant aquest país, que no depenguem de ningú més. És a dir, que nosaltres tinguem els diners i la capacitat de poder canviar aquesta situació i de poder-la capgirar. I Esquerra Republicana de Catalunya, com que som un partit d'esquerra, el que volem és ser un país independent, ser un nou estat dins d'aquesta Europa, però volem que aquest país sigui un país avançat socialment. És a dir, un país on la fiscalitat sigui justa. És a dir, estem cansats que la pressió fiscal vagi sobre les classes populars mentre hi ha tot un sector ric que no paga el que ha de pagar. És a dir, volem que l'impost de successions per la franja més alta es torni a instaurar, que els bancs paguin i que no se'ns carregui tot a nosaltres, que ja no sabem, no hi ha com arribar a final de mes, sinó, i a
em sembla que sabeu ben bé de què parlo, ja no sabem gairebé com arribar al dia 5, perquè arriba el dia 1, ens comencen a arribar tot tipus de factures, sí que cobrem abans, però ens comença a veure tot allò, i arribes al dia 5 dius, mare de Déu, si em queden 25 dies, com ho faig? Doncs, volem que la sanitat també sigui qualitària per a tothom, que volem tenir un sistema educatiu amb igualtat d'oportunitats, un sistema públic d'educació amb igualtat d'oportunitats, és a dir, volem que tant l'educació com la sanitat, com els serveis socials, com la cultura, siguin àmbits on s'hi aboquin diners, on s'inverteixi, no com, com d'altres poden pensar, ah, això és malgastar els diners i estar-los en això. No, és que si no ho fem en això, la societat que tindrem serà un desastre. És a dir, si volem ser capdavanters en el que sigui, la millor inversió ha de ser en aquests aspectes, en l'educació, en la sanitat, en la cultura, en els serveis socials. I volem ser un estat independent, i això nosaltres ho diem així de clar, volem ser independents, volem ser doncs, com Holanda, com Dinamarca, com qualsevol país. Volem ser com aquells estats, aquests tipus d'estats lliures associats, com Puerto Rico, que jo que més el conec de molt a la vora per relacions d'amistat amb gent, i em deia, no, és que si heu de ser com nosaltres, quedeu-vos com esteu. No se us acudeixi pas canviar a un estat com el nostre. No, nosaltres volem ser un estat independent o tan interdependent com tots aquests que us deia. Bé, i davant d'això, l'estat espanyol s'ha trobat en aquesta situació i què ha fet? Doncs el lògic hauria estat que si ells veien que hi havia tot un país, havia Catalunya, se'n volia anar i estava convençuda de marxar i d'anar-se'n, doncs el que hauria hagut de fer, segurament, és intentar convèncer-nos perquè ens quedéssim. És a dir, hauria hagut d'oferir-nos i d'explicar-nos tot allò que té de bo que ens quedem a l'estat espanyol. Ens hauria hagut de dir, ei, no, mireu, és que us heu de quedar amb vosaltres, això, perquè us interessa, per això altre, perquè us convé, per aquesta tercera cosa, perquè és que estareu molt bé amb aquesta altra quarta cosa, però resulta que ni primera, ni segona, ni tercera, ni quarta, ni res. És a dir, no hi ha hagut cap argument positiu, no hi ha cap argument positiu que l'estat espanyol es grimeixi per convèncer-nos de quedar-nos amb ells i de no marxar. Els únics arguments que utilitzen, i he vist contínuament, perquè a més els van variant, com que veuen que no se'n surten, els van canviant, són els arguments de la por. És a dir, ens volen espantar. Tot és a dir, quedeu-vos amb nosaltres que estareu molt bé, el que ens diuen és, ep, no marxeu, que estareu fatal. Però si aquests arguments que utilitzen, aquests arguments de la por, són molt fàcils de combatre. Per què? Perquè són mentides. I les mentides de seguida es descobreixen. I nosaltres tenim doncs, respostes a totes aquestes mentides, a tots aquests arguments que ens intenten espantar perquè no marxem. Quina mena d'arguments? Bé, ja els heu sentit tots molt, eh? Començant per les qüestions de tancs i les qüestions militars que les van tapar de seguida perquè era el ridícul i perquè Europa se'ls hauria menjat amb patates, doncs no, aquest ja el van deixar. El tema de les pensions, espantant a tota la gent gran, dient que si som independents deixaran de cobrar les pensions, quan és just el contrari, és a dir, si estan garantides aquestes pensions, serà si marxem, perquè, doncs perquè tenim una població menys envellida que la resta d'Espanya i perquè l'atur és més baix que la resta d'Espanya. Per tant, és més fàcil, és molt més fàcil que puguem pagar i mantenir aquestes pensions que no pas si ens quedem, que ja no saben com pagar-les gairebé, o temes jo sé, com el boicot, per exemple, doncs el boicot que quan n'hi ha hagut tampoc no ha sigut una cosa millorat gaire, vull dir que és més l'impacte de saber que hi ha boicot, però no pas l'efecte que ha tingut, perquè amb tots aquests diners que deixaríem de perdre, amb tots aquests 16.000 milions que no se n'aniríem, si no els teníem nosaltres, podríem pal·liar molt els efectes d'aquest boicot i a més, Catalunya depèn poc de l'estat espanyol en les vendes de productes. Depèn més de la resta d'Europa i de la resta d'Europa que podria ser, vull dir que el boicot no vindria pas d'allà.
doncs hi ha altres temes com el castellà, com els noms, com totes aquestes coses que també que és que moltes vegades fa fins i tot cosa combatre-les de les ridícules que arriben a ser. A vegades dius, val més la pena deixar-ho perquè si algú es dedica a canviar noms de llocs no som pas nosaltres, són ells. I bé, doncs aquesta independència que us deia, doncs la volem per l'esquerra, Esquerra Republicana, la volem per l'esquerra, perquè volem que ens serveixi per ajudar molta gent, volem que ens serveixi per canviar la situació de tot aquest munt d'aturats, d'aquests 850.000 aturats que tenim, de les 300.000 persones que no cobren l'atur, de tota la gent que no pot pagar la seva hipoteca i els treuen de casa seva, els desnonen i es queden sense habitatge, doncs pels nens que estan a dintre de la pobresa, pels autònoms, per tota la gent que té dificultats, com us deia, per arribar al final de mes, que són o som ja molta gent, pels autònoms, pels mestres, per tothom. I a més, com deia, aquesta és una mica la visió general que us deia, perquè nosaltres som i presentem el programa que presentem, però sí que us deia el Jimmy que aquest cop és la primera vegada que el Baix Penedès té la possibilitat de tenir un representant, en aquest cas una representant d'Esquerra Republicana al Parlament. De fet, té una altra possibilitat que això passi. Al Baix Penedès li convé tenir un representant d'Esquerra Republicana al Parlament? Jo crec que sí, crec que sí. N'hem tingut de representants al Parlament, ja us ho deia el Jaume, de Convergència, del Partit Socialista. I quina comarca tenim? Doncs una comarca amb molts dèficits, amb molts problemes. I a més no són problemes històrics, sinó que amb el temps s'han anat agreujant. És a dir, hi ha problemes que són molt recents, quan aquesta gent podien haver fet coses a favor nostre, i no només no han fet coses a favor nostre, sinó que les han fet en contra. Tenim un índex d'atur altíssim, dels més alts de Catalunya, tenim una situació geogràfica excel·lent, però això ens ha comportat molts problemes, que és que som un eix, estem al mig i ens passa tot per sobre, que us he de dir els de Santa Oliva, que no sapigueu també, que ens passa tot per sobre, ens destrossa el territori i nosaltres només ho veiem. No aprofitem res en absolut. Ens posen grans macropolígons, també que us he de dir, i encara ens en volen posar més, ens volen acabar de destrossar tot el que no està destrossat, perquè la costa ja ho està, però el Baix Penedès interior encara no, i tant el Partit Socialista com Convergència i Unió tenen posat el cap, que a l'Arbós ens volen posar Logis Penedès, enorme, que a més, com que són així, doncs tampoc no és que quadri gaire amb un transport ferroviari, sinó que acabaria sent un Logis amb transport per carretera, que això no faria res més que agreujar la situació de col·lapse que ja gairebé tenim, els índexs de contaminació, etcètera. També estem patint molt les retallades del govern que hi ha hagut ara a la Generalitat. A l'Arbós mateix tenim un CAP que ja no ens funciona ni a les nits ni als caps de setmana. A les retallades de les escoles són de vergonya. Els que tenim nens petits, i jo això us ho puc dir amb coneixement de causa, ens trobem espantats gairebé, perquè veiem que l'educació dels nostres fills, que per nosaltres és una eina imprescindible per avançar pel seu futur i pel futur col·lectiu, està anant enrere com els crancs a marxes forçades. Per què? Perquè no s'inverteixen diners, no hi ha mestres substituts, els nens es passen dies i dies sense mestre, hi ha mestres contractats a temps parcial que per tant no fan la majoria de coses, els patis estan vigilats per molta menys gent, és un desastre. I això té solucions? Doncs sí que en té, nosaltres creiem que sí que en té. Pel que fa al Baix Penedès, doncs per exemple encara podem apostar per un model d'agricultura sostenible i per un model d'agricultura moderna i per un model d'agricultura de qualitat, lligat també a un canvi en el model turístic. Abandonem ja aquest turisme que semblava l'únic en aquesta comarca, aquest turisme de sol i platja centrat a la costa, i canviem aquesta concepció per un turisme més lligat als elements naturals i als elements culturals, més lligat a la vinya, a l'enoturisme,
I a més és una comarca que afortunadament de aspectes culturals en tenim molts i de molt positius i els hem de saber aprofitar, però esclar, si ens l'acaben de destrossar aquests elements ja ningú no els voldrà ni veure, no? També, esclar, però no ho centrarem tot en turisme i en agricultura, hi ha indústria, volem que hi hagi indústria, però cal destrossar-ho més? No cal. Tenim un munt de polígons buits en molts llocs de la comarca que es podrien utilitzar per crear indústria productiva, és a dir, fer una indústria d'un altre tipus que no aquesta que ens volen crear, a més en llocs encara per destrossar. Bé, necessitem també que ens millorin les comunicacions. El tren cap a Tarragona és de vergonya també, la facilitat, irònicament, que tenim per anar-hi. És difícil anar a Tarragona en tren. Anar a Barcelona per la línia de Vilafranca, jo també no soc de l'Arbós, tinc un tren cada hora. Jo podria anar a treballar en tren. Podria perquè jo treballo a Sant Joan d'Espí i de l'Arbós a Sant Joan d'Espí és la mateixa línia. Però és que ni se m'ha pogut, ho vaig provar. Quan estava embarassada ho vaig provar perquè dic així no agafo el cotxe. Impossible. O sigui, em passava, si ja em passo 2 hores en cotxe, em passava 4 esperant trens i això quan venia. Doncs bé, resumint, que ja em sembla que acaba molt, nosaltres volem ser un país independent, no perquè sí, sinó perquè no és la nostra finalitat, el nostre objectiu final, sinó que és una eina que ens permetrà en aquests moments i de cara al futur sortir d'aquesta crisi, gestionar els nostres recursos, decidir les polítiques públiques per millorar la qualitat de vida de la gent i bé, bàsicament això és el que us volia dir. És a dir, nosaltres som un partit independentista i som, a més, un partit d'esquerres. I aquestes dues coses són les que ens singularitzen i les que ens diferencien de la resta i les que jo crec que ens donen un plus perquè rumiat, la gent que hi pensi acabi decidint que som la millor opció. Gràcies.